els 5 modes d'operació de la ideologia. Segons el sociòleg Thompson, any 1990, l'adaptació, entendre els mecanismes simbòlics del poder. Anem a entendre els mecanismes simbòlics del poder. Tot sistema d'autoritat intenta establir i cultivar la creença en la seva legitimitat. Weber, 1947. Principis bàsics: la legalitat, la tradició i l'autoritat. Aplicats al cas català: legalitat. La Constitució espanyola del rei don Juan Carlos, i això són les constitucions i altres drets de Catalunya, compilats en virtut del capítol d'acord. Hòstia, em perdonareu, entre que estic mig cec i no... Però bueno, està clar que això està... Això, diguéssim, això era més antic que això, ja ho entenem. Però, en canvi, es dona suport a l'atxa, Hauríem de tenir atxes, tu. Tradició. Autoritat. La legitimació. Es vol legitimar l'statu quo de les relacions de poder. Fernández Díaz, esto la fiscalía te lo afina, hacemos una gestión, judici del procés, en directe. El govern espanyol sobre el 25% del castellà. Totes les sentències són executables. Clar. Quan en el Fonguet, el Pedro... Em vaig adaptar amb els vídeos perquè a vegades... Clar, aquí deixa més temps perquè hi ha més a llegir. Quines estratègies empra el poder per legitimar el manteniment de l'statu quo? 1. Racionalització, fal·làcia argumentativa. Cataluña nunca fue independiente. El Reino de Aragón, el Condado de Barcelona y otras realidades históricas. La nación catalana no ha existido nunca. Aguirre, España es una gran nación con 3.000 años de historia. Antes de Cristo. Molt bé. Bueno, aquests escuts ja són claríssima. Castilla, que pot tenir una entitat equiparable, però els documents demostren que Catalunya ha existido, existe i existirà. Més de 90 consolats de mar catalans, el mapa mundi ple de senyeres a tota Amèrica, és fins a dalt a baix, Com s'ho van repartir després els imperialistes britànics i espanyols, i és una altra cosa, però aquest mapa és real. Narrativització, justificació a través d'històries... Perdona un moment. Espera't un moment que ho pugui parar per poder llegir això. Narrativització, justificació a través d'històries inserides en el passat que serveixen per crear un sentiment de comunitat o pertinença. ¿Fue Cataluña alguna vez independiente de España? Un concepto diferente. Cataluña fue independiente. Bueno, sí, en el pasado, teniendo en cuenta las circunstancias políticas e históricas de cada momento. Com volem dir... Amadeu I, el primer rei d'Espanya. La figura següent, demostració de que el regne d'Espanya comença al 1870. Ministeri de Gràcia i Justícia. Don Amadeo. Que aquest li van posar Amadeo, saps? Per tonejar-lo una mica. L'ocultació o negació. S'oculta o es nega l'existència d'una relació de dominació. No, hombre, ¿qué os voy a dominar yo si vivimos en democracia con el gobierno más progresista de la historia? Molt bé, Adolfo Suárez, aquí la història del café para todos, Constitución 40 años, café para todos, la España de las autonomías, Es deia, bueno, és un poco quitamos de aquí, quitamos de allà, això és el que van vendre, Quines estratègies empra el poder per ocultar la dominació? Eufemització y ús de tropos. Nacionalidades históricas. Tratamiento de nuestra Constitución en el 78 da asunto tan importante como es la estructura de Estado. La razón por la que el País Vasco, Cataluña y Galicia se llamaron nacionalidades históricas, ¿en qué se diferencian al resto de España? Nación versus nacionalidad. Catalunya acelera el debat basc sobre el dret a decidir. Tots els pobles tenen dret a l'autodeterminació. Carta de les Nacions Unides. Això sí que penso que ho pausaré perquè no m'ho corre. Ratificar la Carta de Nacions Unides al 45, els signataris introduïren definitivament el dret d'autodeterminació dels pobles en el marc del dret i la diplomàcia internacionals. Els propòsits de les Nacions Unides són 1. Mantenir la pau i la seguretat internacionals i amb aquest fi prendre mesures col·lectives eficaces. En definitiva, nacions i el seu dret a lliure determinació. Nacions... Això és a la Wikipedia, ho podeu comprovar, no ens ho estem inventant.
en aplicació de la Carta de Nacions Unides i de les resolucions del 4 i 5 de desembre del 1950 del dret d'autodeterminació dels pobles. Catalunya convoca para el 9 de noviembre su consulta independentista. Referèndum, posava a les folletes, referèndum d'autodeterminació. Puigdemont posa en pausa la DUI per obrir una última porta al diàleg. Junqueras diu que la DUI va tenir un valor estrictament polític i demana sortir de la presó. Expansión. Presupuestos. Esquerra veu compatible formar govern i alhora fer república. Presupuestos de las comunidades autónomas. Mira aquí. Ingressos per càpita. Esquerra veu compatible formar govern i alhora fer república. Pere Aragonès fa un retret balat a la CUP, lamentant que alguns hi vegin una dicotomia. No, quina contradicció. Els republicans creuen que cal fer valer les urnes i passar d'una acció defensiva a una d'ofensiva. Passem a l'atac. Se han venido arriba ara els d'Esquerra. La unificació, creació simbòlica d'una identitat col·lectiva perdoneu, una identitat col·lectiva per sobre les diferències individuals. Quines estratègies empra el poder per aconseguir la unificació? Estandardització, creació simbòlica d'una identitat col·lectiva. La Rioja, de niños a leyendas. El BOE deixa de publicar la seva traducció al català activa des de 1998. L'escola, eina de castellanització, els funcionaris no poden parlar en català, el Suprem imposa el 25% de català, a l'escola i el govern crida els mestres a mantenir la immersió, prohibeixen el lema una nació, una selecció, prohibeixen el català amb això. Bueno, aquí el català relegat a l'àmbit privat i familiar, el català prohibit a la universitat, noms propis, topònims i noms de carrer en castellà. Y por eso, interesantes perlas, al 1640, en tanto en Cataluña quedase un solo catalán y piedras en los campos desiertos, hemos de tener enemigos y guerra. Això ho deia el Francisco de Quevedo, que era un intel·lectual, no era un garrulo de merda, no, era intelectual. Al 1641 també hay que reducir Cataluña a los usos y costumbres castellanas. El conde duque de Avilés, algunos años más tarde, 1715, que en las escuelas no se permitan libros en catalán, escribir ni hablar en ella dentro de las escuelas y que la doctrina cristiana sea y se aprenda castellano. Felipe V, que ja ho sabeu que aquest té el rècord de quan el que més n'ha matat, ha sigut aquest. De moment. 1901. Si el Estado no impusiera el castellano en toda España, los dialectos se impondrían al castellano. Miguel de Unamuno, que aquest és curiós perquè va fer proselitisme per les dues bandes, diguéssim, abans de la guerra, això, per les dues bandes, al final es va canviar la jaqueta diverses vegades i finalment, quan es va posar al costat dels que van guanyar, al final es va morir just al començar la guerra. El 31 diu, si una mayoría de catalanes se empeñan en perturbar la ruta hispánica, habrá que plantearse la posibilidad de convertir esa tierra en colonia y trasladar allí los ejércitos del norte de África. Todo menos lo contrario. Aquest sentiment segueix molt vigent avui en dia. Noi que jo li deia, escolta, amb 125% de la deuta, arruïnes els teus fills a perpetuïtat. Diu, i los tuyos també, perquè són espanyoles. Pues, jo crec que connecta molt bé amb el Ramiro Ledesma, que no sé qui és, però bueno, tampoc m'importa. També el 31, tot això inflamant per anar a la guerra, aquí ja estaven a punt d'anar a la guerra. Una persona de mi conocimiento asegura que hay una ley de historia de España. La necesidad de bombardear Barcelona cada 50 años. El sistema de Felipe V era injusto y duro, pero sólido y cómodo. Ha valido para 2 siglos. Yo nunca he sido de los de españolista ni patriotero, pero ante estas cosas me indigno. Així, us ho tradueixo, que això és el Manuel Azaña, inspiración de muchos, Diu, yo nunca he sido muy españolista ni patriotero, perquè aquest era com els més així, més guais, més tipus el que serien ara els més progressistes de la història. Diu, nunca he sido españolista ni patriotero, pero ante estas cosas me indigno, hombre. Y si esas gentes van a descuartizar España, prefiero a Franco. A tomar por culo. Manuel Azaña, Ja, molts anys després, en ple franquisme, al 61, un altre conegut demòcrata de tota la vida, com el Manuel Fraga, a l'any 61 deia que Catalunya fue ocupada por Felipe IV,
fue bombardeada por el general Espartero y la ocupamos en 1939. Y estamos dispuestos a volverla a ocupar tantas veces como sea necesario y para ello estoy dispuesto a coger de nuevo mi fusil. Això és exactament allò que deia aquell de Vox ahir, no? De que hay muchos españoles que saldremos a defenderlo, eh? Exactament el mateix. El que passa que ara no pots bombardejar. És el que a mi no m'encaixa del relat autoritarista, no? En 1983 diu, hay que fomentar la emigración de gentes de habla castellana a Cataluña y Baleares para que así asegurar el mantenimiento del sentimiento español. Leopoldo Calvo Sotelo. I el 1984, aquest senyor que també us sonarà, que és el que feia de coletes. Bueno, al principi feia de coletes i ja després se li van engrandint la veu i ja va fer paper de Pedro. Però deia, el terrorismo en el País Vasco, diu, es una cuestión de orden público, que envíen a la policía. Diu, pero el verdadero peligro es el hecho diferencial catalán. Ai, que si s'enduen la teta grossa de què viuran? De què viurien? No ho sé. Plans de futur així clars no en veig d'establerts. Sembla que viuen de la teta i ja. Mamà i ja. La fragmentació. Promoure divisions internes dins de grups que puguin suposar una amenaça pel poder. Com dir, però tu ets dels del 3%, eh? Casado a las Baleares. No habláis catalán, habláis mallorquín, menorquín y vicenco. Vinarosenc, parlo yo. Perpiñán no quiere ser catalana, sino radiante, home. Quita de catalán, hombre. El auténtico vino catalán se hace en El auténtico vino catalán se hace en Italia, hombre. Si tú quieres un vino auténticamente catalán, tienes que ir a buscarlo a Italia, sí. Una bodega de Alguer comercializa un blanco cuya cepa original procede de Cataluña. Pero en Italia mejor. La historia contradice que el valenciano descienda del catalán, que no tiene nada que ver, hombre. No té res a veure, no té res a veure. Són... Bueno, aquest al Casado, si posés tots, si posés Vinarosenc i Benicarlonès i el Matrosenc, quines estratègies empra el poder per dividir l'oposició? Diferenciació, emfatitzar aspectes que trenquen la unitat. No? O sigui, estaríem tots d'acord en cap adentro. Perdoneu, ja sabeu que ens hem compromès a dir-ho poc, però hauríem dit cap adentro, no? Llavors, ara per què hem de posar-nos a parlar de si tu tens els cordons grocs, que combinen molt malament amb que aquesta noia porta un bolso rosa, jo què sé, no tinc idea. Però emfatitzar aspectes que ataquen o que trenquen la unitat. Ni junts ni separats, full de ruta. Mentre discuteixen qui ha de ser el president, el cap de taula de la negociació amb Espanya serà suís, posem per cas, no pas Jesús Posada. Ernest Maragall, Esquerra i els Comuns són una aliança natural. El PSC és un perill per la ciutat y creo que els comuns no passen del marketing institucional. Del 3% a Putin. Es evidente que con el aval de las soluciones que se consideran puras porque están al servicio de Cataluña ideal, un perímetro de impunidad ha beneficiado a los protagonistas del procés. Bueno, van guanyant temps. I ara anem a parlar d'Ucrània, vinga. Ara anem a parlar de... Escolta, i tu vas estar en contra, d'allò que vam dir de la Diputació? I li dius als teus amiguitos de partit, perquè li facin el hueco en aquell, Sí. O sigui, ens necessitem. Perquè si, diguéssim, però si vam dir pa dentro, ja està, ja ho vam guanyar tot. El PSC se alegra de que Esquerra ponga seny, home, per evitar desobediència de Junts per Catalunya. La gran batalla de l'independentisme, hiperventilats contra traïdors. La línia dura de l'independentisme s'imposa al sector més possibilista. Sector possibilista! Tenen una tentativa. La negativa d'Esquerra i el PDeCAT als pressupostos ha posat davant del mirall un secessionisme que encara es debat. Purga de l'altre. Construcció simbòlica d'un enemic davant el qual està unit. No, per exemple, hosti, que bé que els hi fa. Por ejemplo, Los Catanazis de Federico Jiménez Los Santos y La Barcelona que fue. Consumidores comienzan a boicotear los productos catalanes en los supermercados de España. Elabora un relato pormenorizado de la deriva totalitaria del discurso político nacionalista. Los nazis, los lacis y Terradillas. José García Domínguez. Los golpistas catalanes pillados por el Tribunal de Cuentas ven indicios de la ilegalidad con el aval de la Generalitat. Totalitarios y fuera de la ley.
Pocos episodios desvelan tan nítidamente el carácter antidemocrático y totalitario del independentismo catalán como el acoso que sufre la familia de Canet. ¡Ay, es veritat, a Canet! Que ha tenido la ocurrencia de pedir que se... Bueno, el nacionalismo puede arruinar la reforma laboral. Claro. Huyen las empresas, la Guardia Civil detiene a 9 terroristas. Perdona. Eso es del 19, Eso no es broma. La Guardia Civil detiene a 9 terroristas catalanes que preparaban atentados con explosivos cuando los catalanes se comportaven com nazis. Ara ja, com que la gent ja no ho vol... Ah, no, que això és del 2013. No, això és passat. Clar, nacionalistes. És que sois unos nacionalistes. La reificació o cosificació. Presentar una situació transitòria com si fos atemporal. O sigui, extrapolar els exemples. Quines estratègies empra el poder per presentar com a naturalització? Per exemple, la discriminació. 40 casos greus de discriminació lingüística o a les administracions públiques. 120 casos de discriminació del català a les universitats en menys d'un mes. La policia protagonista de la majoria de casos de discriminació contra el català. Repeteixo, la policia o policies protagonista de la majoria de casos. Joan Rafart, cançó de la catalanofòbia. Cançó de la catalanofòbia, el Joan el conec, el conec per les xarxes. Habla en español que estás en España, que pone en tu DNI banderita, banderita y viva España. No te entiende nadie hablando así de que sirve el catalán si es de paletos. Solo se habla en Barcelona y en ningún sitio más. Me agobias hablando en catalán. Haz tus vídeos en español porque estás en TikTok. Ai, un moment. Bueno, un dia farem una cover d'aquesta cançó d'en Joan, a veure, porque estás en TikTok, eres de España, te guste o no, pero no hables tu lengua, que te lo exijo yo. ¿Qué haces hablando así? Que no te entiendo. El catalán no es una lengua, es un dialecto. Eres un golpista independentista, otro rojo separatista. A por ellos que están en nuestra lista, una mica ja cansat del vostre pensament feixista. Bueno, és que, clar, de què viurien, sinó eternització, presentar un fenomen sociohistòric com a permanent. Nominalització i passivització. El discurs de l'odi contra els catalans, dades i gràfiques. La base de dades de la catalanofòbia reuneix més de 1.000 casos. No tenemos el examen en valenciano, o lo haces en castellano o te vas. Recull de casos de discriminació lingüística, una família és obligada a parlar en castellà en un jutjat d'Igualada, es denega la ciutadania, a un brasiler per respondre a l'examen en català. Hòstia! I es reafirma que l'única llengua d'integració és el castellà, com a mínim de manera oficial, clar. No tenemos el examen en valenciano, o lo haces en castellano o te vas. Ai, mare de Déu. Aquest gràfic presenta l'evolució temporal del discurs de l'odi catalanòfob al llarg de les dècades. Tot i recollir-se casos des d'inicis del segle XX, 55% d'aquests s'han registrat a la dècada present i el 18% a la primera dècada del segle XXI. De nou, en moments d'exacerbació de conflictes com els anys 30 o al País Valencià als anys 70, el discurs de l'odi fa aparició de forma especial. Recentment, a més de l'espectacular aparició del ciberodi, s'evidencia com el discurs de l'odi fora de la xarxa també han anat creixent amb força, arran de la polarització política entre Catalunya i Espanya. O sigui, això són els 80. Bueno, sempre havia existit una miqueta, però això s'ha generat molt més gran, perquè els insults catalanòfobs han existit sempre. Per què? Perquè, o sigui, ignorància no pot ser. O sigui, ignorància no pot ser. Home, la gent de carrer potser sí, però... Información y opinión. Artur Mas es probablemente un enfermo mental muy grave. Del señor Mas ya se describe en la prensa que podría sufrir un trastorno mental transitorio. De hecho, tiene los síntomas del síndrome de Ibris, una enfermedad típica de políticos descubierta y clasificada por el psiquiatra británico David Owen, que fue el ministro de Sanidad y Asuntos Exteriores de Inglaterra. El síndrome trastorna la personalidad y provoca aislamiento, pérdida de la conciencia ética, una conducta arrogante. Ah, això ja li passava a los catalanes, que havien de cobrar 3 rals. Banalització del nazisme. Es posa de manifest, per exemple, s'ha començat a parlar del nazisme com el que fa conya d'una cosa trivial. Apologia de l'ús de la força contra Catalunya. A por ellos, això s'ha finançat, s'ha promogut per la Susana Griso, tothom allà dient, hombre, es que catalanes, por favor, Apologia de la violència contra els catalanistes. Clar, home, com l'estan liando i s'estan manifestando, doncs és molt fàcil que jo enviï així un Colauer, entre Cup i Colauer, que sigui molt difícil
de reconèixer, així en plan tipus antifa, saps? I que vagi allà a liar-la, es liï una mica i llavors ja sí, podem, els antidisturbis poden entrar a saco, no? I fixa't que sempre s'està vinculant amb el mateix. Fora de Catalunya han invocat el fantasma de la conspiració pancatalanista. O sigui, tot el que sigui que un valencià i un català parlin en català entre ells, perquè és el que parlen, o un mallorquí, és el que parlen. La primera setmana que arribes a Castelló, pues, l'Opoval i jo què sé, i les graïlles, localismes, formes d'anomenar les coses que són localismes, però que un cop pilles els 3 o 4 així i tot això, a la que agafes aquestes dues coses, la base idiomàtica és la mateixa. Et passaria igual que si arribessis a Perú. Parles castellà, sí, però al principi quan ho plantegi de segons quina manera diràs com i diràs, vale, agafaràs dos localismes que utilitzaran i ja estarà, no? Però en definitiva és el mateix. En definitiva és el mateix. O sigui que s'utilitza per poder atacar més, per poder robar més. És com Pearl Harbor, o sigui, tu vols invair Vietnam per interessos econòmics, com sempre. Però la població americana en aquell moment no està per això, està amb el flower power, amb fem l'amor i no la guerra. Però tu vols fer-ho, i com que allò la gent no t'ho està apoyant, què fas? Fingeixes una agressió de l'enemic al que tu vols atacar. El Harbor va ser això, no? Fingeixes que t'ataca i llavors, o les Torres Bessones, i dius, veus, mira, i tothom fa sí, va per ells, no? És com la pel·lícula de l'Steven Seagal o de l'Arnold Schwarzenegger, que al principi doncs, et rapten a la nena, et maten el millor amic, i tu ja dius, ja et prepares a que l'altre pugui anar allà a sapillar-s'ho tot, no? Doncs és una mica això, ho legitimes banalitzant el tema del nazisme, o sigui, dient que els catalans som nazis, comparant-nos amb nazis, que això entri en els debats, que sigui com un recurs usat. La Constitución que nos dimos entre todos. Café para todos. La Constitución se fundamenta en la indisoluble unidad de la nación. Se fundamenta. Aquí anem al bottom line, que diuen els americans. O sigui, el fonament de la... O sigui, en lo que se fundamenta és en la indisoluble unidad de la nación española. Per què? Patria común e indivisible, com los packs de 6, saps? Dius, no, escolta, o com un croissant que dius, jo vull agafar la xocolata, que és lo bo. No, t'has de fotre tots els polvorons, tota la caixa de polvorons que hi hagi aquí, te l'has de fotre junta. És això, Casado ofrece a Sánchez un 155 educativo para cumplir el fallo sobre castellano. En Cataluña, si hay rebeldía en la Generalitat. Jo, més que rebeldia, en la Generalitat el que crec que ha de fer una pudor, saps, tipus crims, que allà entre cadàvers, majordoms i assistentes de majordoms, i el que ha d'haver allà dins, el que ha d'haver fragmentació i cosificació. Sobre drama TV3 i els purs tòxics hiperventilats i talibans, clar. TV3 diu que els que som indepes encara, ai, que ha passat de... Si això ja va passar de moda, home, ara ja la gent no ho vol, això. Els hiperventilats. Jo sóc una mica hiperventilat, no? I talibans, clar. Hitler i Bin Laden, som això. Un catedràtic de psicologia llama basura a los catalanes, clar. Al ser abortos monstruosos, doncs, claro, somos basura. Espera un moment, deixa'm veure si ens hem deixat alguna perla. Diu, estoy de acuerdo con eso de que los catalanes sois muchos, pero que seáis gente es otro cantar. O sigui, ja no és dir-te tonto, no, és parlar de tu com si fos, no tampoc menor d'edat, perquè al menor d'edat no li pots permetre fer certes coses, però no li parlaràs com si fos un animal, oi que sí? Doncs el mateix. Què podem fer contra qui exerceix la dominació? Detectar els modes i estratègies emprats. Tenir clares les nostres bases. Catalunya is an oppressed nation. I aquí veus això. És que és tot això, és la meitat del PIB espanyol. O sigui, principis bàsics, legalitat, tradició i autoritat. La nostra legalitat es troba a les constitucions catalanes. Usatges, el resultat del referèndum d'1 d'octubre. La nostra tradició és el pactisme. La justícia preval sobre la llei. La nostra autoritat parteix del respecte a uns principis superiors, igualtat social i equitat.
el respecte a uns principis superiors, igualtat social i equitat. Exemple de diferència entre el constitucionalisme català i espanyol. Usatges. Disculpeu. Usatges. La llei la fa la gent. Imperio, la llei de l'imperio, clar, la fan ells. Sistema espanyol, es queda així i et multen. Sistema català, les Corts corregeixen. Clar, és que les constitucions catalans ja hi era. The Treaties of Utrecht 1717 guarantee the respect to the Catalan laws, and the Treaty of Genoa of 1705 commits England in the defense of the Catalan constitutions. Aquelles fotos que hem vist abans ja existien les constitucions catalanes. La llibertat és un hàbit i no resulta gens fàcil d'adquirir. Només s'adquireix amb la pràctica. Joan Fuster. Patriota Català Televisió.